Bé, tinc el goig de presentar-vos a la senyora Alicia Suárez, que és doctora, és professora titular d'Història de l'Art i especialista en el segle XX, sobretot en el primer terç del segle XX. És doctora en Història de l'Art amb la tesi de pintura acrílica i crítica, un estudi sobre Rafael Benet. És professora d'Història de l'Art des del 1980 a la Facultat de Belles Arts i a la de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona. Ha estat comissària d'exposicions com ara Art i Modernitat dels Països Catalans, l'homenatge de Catalunya a Alexandre Cirici, i té diferents publicacions amb autors o ella sola sobre noucentisme, un projecte de modernitat i Barcelona, en Barcelona i modernitat, Picasso, Gaudí, Miró, Dalí, etc. És a dir, és una persona polièdrica, d'ampli coneixements i que estic segur que ens farà feliç. Endavant. Gràcies. Bé, un article del 2008 es va titular Joan Mirambell i Ferrà, un director de jardins oblidat. En aquests moments ja no és tan oblidat, gràcies especialment el treball minuciós d'Andreu Peralta i de les gestions incansables de Carme Ferrer. I tampoc està tancat tot el coneixement de Mirambell, però ja tenim moltes més dades i algunes les faig arribar avui. D'entrada, jo crec que ja es pot qualificar clarament d'un jardiner noucentista, per tot d'aspectes, molts dels quals sortiran avui. D'entrada, és bàsic seguir Mirambell en una etapa que és la de formació. La seva formació té dos puntals fonamentals: l'Escola d'Art de Francesc d'Assís Galí i l'Escola Superior dels Bells Oficis. Francesc d'Assís Galí i Fabra, que era nebot del nostre gran filòleg Pompeu Fabra, era cosí d'Alexandre Galí, també un gran pedagog, i per tant ja des de molt aviat amb un ambient cultural molt marcat. El seu pare el va voler fer estudiar arquitectura, com havia estat un avantpassat, però ell ja volia, es veia més inclinat a la pintura, de manera que, ajudat per Pompeu Fabra, va poder finalment dedicar-se a la pintura. I quan encara era bastant jove, als 26 anys, va obrir una escola d'art al carrer Cucurulla que esdevindria una peça clau de l'educació artística de Barcelona a l'època, fins a tal punt que es va adquirir un prestigi molt notable a l'època. Francesc d'Assís Galí, a part dels aspectes pedagògics que després comentarem, que ens expliquen una mica aspectes també de Mirambell, potser no tan conegut per altres aspectes, però com a pinzellades, és també autor de pintures murals importants. Aquesta és la cúpula del Museu Nacional d'Art de Catalunya, del Palau Nacional, que és obra seva. També va ser un bon cartellista. Aquest cartell, que és bastant conegut per l'Exposició Internacional de Barcelona de l'any 29, perquè ell era assessor també. I un altre cartell, aquest va guanyar un concurs per l'orquestra Pau Casals. Aquest cartell, a part de ser una mostra de les creacions de Galí, és interessant perquè, com ara mateix direm, les classes de Galí, la pedagogia de Galí, la seva escola, si va tenir tant de prestigi, és perquè va presentar una manera de fer molt diferent de l'ensenyament habitual acadèmic. L'ensenyament de l'art acadèmic es basava fonamentalment en la còpia de models que es consideraven els grans models clàssics.
Per això, si us hi fixeu, quasi tots els centres d'ensenyament artístics de certa tradició tenen sempre còpies de guixos clàssics de l'art grec o de l'art romà. En canvi, Galí creia que no s'ha d'ensenyar tècniques de dibuix o de pintura, el que s'ha de desvetllar és la sensibilitat artística. I això per ell creia que era entrant a tot el camp artístic, no només el dibuix o la pintura, sinó la música, la poesia, tot això servia per desvetllar la sensibilitat i era fonamental, per tant, per la formació artística. Com deia, això va donar a la seva escola una personalitat indiscutible. I també us deia que ens ajuda a entendre Mirambell, que també tenia aquesta faceta d'interessat per la pintura, interessat per la música. I la música era un puntal de les activitats de l'escola Galí, perquè tots els dissabtes hi havia concerts a l'escola, o bé de convidats de pianistes, organistes, de músics de Barcelona, o bé fins i tot un alumne que era Antoni Puig Gairal, que tocava el piano, també feien sessions musicals. I tot el grup, tota la classe, tenia una llotja al Palau de la Música. Per això aquest cartell és significatiu, per les activitats musicals que promovia Galí. Fins i tot Galí i alguns dels seus alumnes van ser promotors de l'Associació de Música de Càmera de Barcelona. Sí, Galí és fonamental per aquest aspecte que us deia, perquè la seva formació no era només dibuixar, sinó que feien a les seves classes, es discutia molt de la vida dels artistes, es llegia poesia, es convidava de vegades escriptors per fer lectures poètiques, i hi ha les memòries d'un alumne d'en Galí que explica que allà van anar a llegir poemes Carles Riba i Josep Maria de Sagarra. Aquest detall també del Josep Maria de Sagarra també és interessant, perquè, com veurem, en l'activitat d'il·lustrador de Mirambell hi ha obres, una obra concretament que després veurem, d'un llibre de poemes de Sagarra. També, i això també és interessant de cara a aspectes de Mirambell, els alumnes del Galí, a part de la música, la poesia, també anaven a veure exposicions i sobretot feien també excursions, especialment al Montseny, perquè Galí no els portava a copiar la natura, sinó que veiessin, observessin. Deia que porteu una corona d'ulls i us hi fixeu. I creia que això era més important que no anar a copiar i a prendre notes. De manera que feien moltes excursions al Montseny. Això també és interessant, perquè després veurem que Mirambell té una faceta de la seva creació i de la seva vida lligada precisament al Montseny. Segurament perquè Galí els va fer a tots fascinar pel Montseny. Bé, l'altre puntal de la formació, si el puntal primer és Galí, l'altre és l'Escola de Bells Oficis. L'Escola de Bells Oficis, de la qual ja us ha parlat, em sembla, la Mercè, estava, sí, això és un dibuix de l'Escola Industrial, perquè l'Escola Industrial, que encara existeix, va ser la seu de l'Escola de Bells Oficis. Galí va formar part del Consell de Pedagogia que va crear Prat de la Riba i d'on va sortir el projecte de l'Escola de Bells Oficis. I, per tant, Galí va jugar també un paper important en aquest aspecte. Cal dir que el projecte de Galí de l'Escola de Bells Oficis és molt interessant
perquè sempre es diu que l'escola d'art més famosa del segle XX és la Bauhaus d'Alemanya. Doncs bé, algunes de les idees de fons de la Bauhaus ja estan en la idea de Galí de l'Escola de Bells Oficis, perquè Galí defensava que s'havien de recuperar certs oficis i en bona part això arrenca també de les idees de Morris i una mica lligades també al programa noucentista. I és que Morris era socialista i defensava que perquè l'art arribi a tothom ha de ser a través de les coses útils, de les coses d'ús. És la manera de que l'art arribi a tothom. I el noucentisme, amb la seva idea de la bellesa pública, en certa manera es mou en aquesta mateixa direcció. O sigui, que l'art que està a l'abast de tothom és aquest que configura el que els noucentistes en deien la bellesa pública. És per això que l'Escola de Bells Oficis estava organitzada en quatre branques principals. A l'art de la terra, que responia a la ceràmica i que va tenir una gran activitat i alguns ceramistes de primera categoria. D'aquí va sortir Llorenç Artigas, que és una figura de primera línia, però també el Germán Serra, per exemple. L'art de la fusta, que està lligat al mobiliari, és clar, a l'ebenisteria i totes. I l'art del jardí, en el que se situa Joan Mirambell. Perquè també en una entrevista explicava que parlant amb Galí, ell ja tenia interès, però amb Galí va acabar de descobrir aquesta vocació cap a l'art del jardí i per tant va entrar a fer estudis a l'Escola de Bells Oficis. Com que Galí va ser el gran promotor i director de l'Escola de Bells Oficis, alguns dels professors van ser alumnes de la seva escola. I entre els alumnes que van passar després de ser professors trobem Rubio, l'arquitecte i després jardiner notable, Nicolau Maria Rubio i Tudurí, que va ser alumne i per tant company a l'escola Galí, però després va ser també professor de l'Escola de Bells Oficis. Alguna vegada s'ha llegit li va donar classes a Mirambell de dibuix. Això no és veritat. El que va ser és col·lega a l'escola Galí i després alumne a Bells Oficis. És sorprenent aquesta imatge aquí, però ara us explico l'anècdota amb què es relaciona. A la branca d'art de jardí, Forestier va recomanar per ser professor en la secció aquesta de jardineria, va recomanar un professor francès que es deia Monsieur Grignan. I el va recomanar perquè a París dirigia una revista de floricultura. A l'hora de la veritat va resultar que aquest senyor sí que dirigia la revista, però ell no en sabia un borrall. De manera que molt aviat van haver de buscar un substitut i el substitut va ser Vicenç Nubiola. De manera que Vicenç Nubiola va ser el professor d'horticultura de l'Escola de Bells Oficis suplint aquest fantasmón que era Messier Grignan. I la peça és interessant perquè, com veieu, és una obra primerenca de Joan Miró. I és que Joan Miró també va ser alumne de Can Galí. I Nubiola i Miró es coneixien del Centre Artístic de Sant Lluc, on també hi anaven molts dels alumnes de Galí i Galí mateix havia estat membre del... I Mirambell també va ser membre del Cercle Artístic de Sant Lluc. Aquest dibuix al carbó de Mirambell el va exposar l'any 19, però és interessant perquè també ens parla una mica de l'escola Galí indirectament. I és que a la Barcelona de l'època
quan es posaven o presentaven obra els alumnes del Galí, en deien les nieblas carboníferes de Can Galí, perquè feien molt dibuix al carbó i, com veieu, molt foscos. De fet, ell remarcava molt els volums i les proporcions més que no pas l'interès pel color. De manera que hi havia molt, i el mateix Galí té molts dibuixos foscos, també molt influït per un belga que es deia Brangwyn, que va exposar a Barcelona i que els va impactar molt a tots. De manera que l'obra, aquest dibuix de Mirambell, documenta també aquesta línia de treball característica de l'Escola Galí. Com a il·lustrador, abans ja he fet referència a que va fer les il·lustracions per a aquest llibre de poemes de Josep Maria de Sagarra, El mal caçador, que és interessant per dos motius. Primer, perquè mostra aquesta activitat plural de Mirambell, que no solament feia dibuix, sinó que feia també treballs d'il·lustració, i per altra banda, l'amistat i la relació amb Josep Maria de Sagarra, que ja venia d'abans, però que també ens torna a parlar de l'Escola Galí, on sabem que Josep Maria de Sagarra havia anat a llegir poemes. Bé, la reproducció és molt dolenta perquè és de La Veu de Catalunya, o sigui, és treta d'un diari molt antic. Els primers projectes de jardí que trobem en Mirambell estan vinculats a arquitectes. Això també és interessant remarcar, que abans no ho he dit, però ho dic ara, que a l'Escola de Galí van anar molts arquitectes, perquè per entrar a l'Escola d'Arquitectura hi havia un examen que en deien l'examen del temible, deien, examen de figura, que havien d'aprovar per poder començar la carrera. I molts arquitectes anaven a preparar aquest examen de figura a escoles d'art. I en l'Escola de Galí, com que s'havia fet aquest prestigi a Barcelona, hi van assistir molts arquitectes. Entre ells, Rubió i Tudurí, que inicialment ja ho sabeu és arquitecte, César Martinell, que també és interessant de citar perquè també una de les primeres obres de jardineria de Mirambell és per Martinell. També Ramon Reventós, Bonet Garí, Vergós, perquè és interessant perquè ha deixat unes memòries i a les memòries explica algunes referències a l'escola. I els germans Puiggairal, Antoni Puiggairal i Ramon Puiggairal. L'Antoni Puiggairal és un dels primers arquitectes amb els que col·laborarà. Primer és el Martinell abans, però després Antoni Puiggairal li demanarà que col·labori amb ell en aquest projecte, que va ser el primer. I fixeu-vos que ja figura com Mirambell jardiner. És un projecte per una colònia a la Conreria. De fet, va haver-hi diversos concursos d'arquitectura que organitzava el Centre Excursionista de Catalunya, perquè el Centre Excursionista de Catalunya, dins del clima de l'època, també es volia sumar a aquesta recerca d'un art nacional, d'un art propi, d'un art català. I llavors feia concursos d'arquitectura per promoure en els estudiants, sobretot, projectes que busquessin, mentre Folch i Torres anava fent al diari les seves campanyes a favor d'un art nacional, doncs el Centre Excursionista de Catalunya, que sempre havia tingut un paper important per als estudis d'arquitectura, perquè amb les excursions que organitzava ja anaven a estudiar l'arquitectura catalana de diferents llocs. I dins d'aquest paper també els concursos que va organitzar en aquesta època. Un dels primers en els que ens apareix, com us deia, Mirambell ja
com jardiner és aquest que va fer per la conreria. Clar, la documentació és escassa perquè només coneixem una fotografia, ja veieu, molt dolenta del diari. Però van ser els comentaris de la crítica van valorar positivament l'obra de l'arquitecte i del jardiner. La segona peça important de Mirambell també és per Antoni Puig Gairal. La casa Guarro de Sarrià, el fabricant, el famós fabricant de paper Guarro, que tenia a Gelida la fàbrica, però a Sarrià volia fer-se la casa i li va encarregar l'Antoni Puig Gairal. I l'Antoni Puig Gairal aquí torna a demanar col·laboració a Joan Mirambell. Cal dir que Guarro, a part de ser client de Puig Gairal, també era, podríem dir, un simpatitzant de Galí i del seu grup, perquè també organitzava sessions musicals a casa seva. Aquesta casa, per exemple, que encara es conserva, encara que ara és una escola, és l'escola italiana, però té una sala de música molt maca, decorada per l'Obiols, pintures de l'Obiols. I és perquè organitzava sessions musicals que, d'acord amb tota aquesta activitat del Galí, doncs feia que el Galí, l'Antoni Puig Gairal, anés a tocar el piano i els alumnes també gaudissin d'aquesta activitat a la Casa Guarro. Aquest dibuix té l'interès de ser un dels pocs documents autògrafs de Mirambell. Si us hi fixeu, està firmat el dibuixet per Joan Mirambell. A part que hi ha el segell de l'arquitecte, de l'Antoni Puig Gairal, Joan Mirambell firma també aquest dibuix d'un banquet per al jardí. També és de Mirambell aquest dibuix del jardí. De fet, el jardí és... La casa té moltes ressonàncies d'una casa pairal. O sigui, és els inicis de l'activitat de Puig Gairal, que d'acord amb la recerca d'un art nacional i de les recomanacions de Folch i Torres, que deia, per buscar aquest art nacional hem d'anar a mirar les nostres essències, hem de mirar l'art popular, la tradició pròpia. I és clar, l'art popular i la tradició pròpia és la masia. De fet, amb això coincidirà amb l'arquitectura més moderna, que també anirà a mirar l'art popular. Le Corbusier també, quan va venir a Catalunya, defensava les masies perquè trobava que estaven lliures, que és la gràcia de l'art popular, lliures de tots els historicismes. No tenia pretensions d'afegir detalls rococós ni detalls renaixentistes, sinó que era molt depurat i molt simple. De la mateixa manera que després els racionalistes catalans s'inspiraran en les cases de pescadors d'Eivissa, perquè eren blanques, simples i no tenien res historicista. Doncs bé, la casa Guarro de Sarrià era també molt inspirada en aquesta idea d'una casa pairal. I en el jardí, que aquí veieu un tros, no es va fer d'aquesta manera, perquè aquesta mena de glorieta de xipresos no va existir. Però sí que va existir al centre del jardí un tema d'aigua. I el que també, encara que aquí només es veu un trosset, hi ha els porxos amb arcs. I un altre detall que aquí no es pot veure, però que també hi és i que és interessant, perquè veureu que molt després retorna, és una aplicació de ceràmica. O sigui, hi havia un plafó de ceràmica fet per Xavier Nogués.
la col·laboració amb Antoni Puig Gairal continua, però aquí no amb jardí, encara que no ho sabem, perquè hi ha un jardí en aquesta casa, però no el coneixem ni hem vist cap referència. És la casa Mercè Garriga d'Arquer a Cerdanyola. És una reforma que va fer l'Antoni Puig Gairal i aquí Mirambell va col·laborar amb els esgrafiats de la part superior. Aquests esgrafiats que representen unes figures, d'arquers, segurament al·lusives a la família, i després també hi ha unes sanefes que no es veuen gaire, també dels esgrafiats al voltant de les finestres. En la documentació de la casa també es diu que hi ha un petit jardí a darrere, però clar, d'aquest jardí, que és possible que també fos idea de Mirambell, no en tenim cap mena de referència. Perquè els planos, clar, parlen dels espais i de la distribució interior, però res més. No tinc imatges, però a la Via Laietana, i va fer també esgrafiats per una casa de l'altre germà, del Ramon Puig Gairal, la casa Felip Colldeforç. I als anys 30 va treballar per Tecla Sala al terrat del casal Sant Jordi, del carrer Casp, Pau Claris, que molt de vosaltres vau tenir ocasió de veure. Doncs bé, aquesta obra és molt interessant de referir-nos perquè en aquests moments Mirambell se situa en uns nivells d'alta avançada. Primera, per la idea, fixeu-vos que la tradició constructiva a Barcelona, el pis dels principal, que per això es diu principal, és on vivien els propietaris. I aquí els propietaris es viuen a dalt de tot. I a dalt de tot és on fa el jardí. I a més, amb la gràcia de que el motiu d'aigua esdevé claraboia de llum per sota. De manera que aquí Mirambell fa un salt dels jardinets de Masies que reclamava Folch i Torres i que la Casa Guarro responia en molts aspectes i fa un salt cap a un, podríem quasi bé dir, l'avantguarda de la jardineria en aquesta època. Però aquest detall també és interessant perquè és la mateixa evolució que segueixen molts dels arquitectes noucentistes, el mateix Puig Gairal, que després farà la fàbrica Mirúrgia, que també ja és de l'arquitectura del moviment modern, o del mateix Florença amb aquesta casa. I en aquest sentit també és interessant remarcar que en aquesta època, en els anys 30, Mirambell es va fer soci del GATSEPAC, o sigui del grup d'arquitectes i tècnics catalans per l'arquitectura moderna, de manera que ja segueix una evolució paral·lela. També comença amb el jardinet de Masia i l'art popular i va cap a l'art d'avantguarda, la modernitat. Una altra pinzellada ara ja en els anys de la guerra. En els anys de la guerra, una obra significativa de Mirambell és l'agençament de la Font de l'Oreneta a Viladrau, que es va fer en homenatge a Guerau de Liós. També aquí tornem a trobar referències en Galí. O sigui, per això hem dit que era una peça fonamental en la formació. Perquè Galí, ja us he dit, els portava al Montseny d'excursió als seus alumnes. I llegien poemes, esclar, també de Guerau de Liost. I Mirambell, en l'època de la guerra, es refugia a Viladrau. Li encarreguen agençar aquesta font, no fa una intervenció radical, sinó que respectant els desnivells amb esglaons i la vegetació boscosa de la zona, només
que incorpora, perquè això ja s'havia pensat així, un parell d'esteles de marbre, una amb un relleu de Joan Rebull i l'altra amb la inscripció amb un fragment d'un poema de Grau de Liós a qui s'homenatja. I ara ja passem a la postguerra, una referència a la postguerra. L'any 47 a Cabrils treballa amb una urbanització que es diu Montcabrer. Aquí torna a haver-hi això que ja hem comentat des del principi, la relació amb un arquitecte, perquè és Duran i Reynals l'encarregat d'urbanitzar i construir aquesta urbanització, i dels jardins se'n cuida Mirambell. De Duran i Reynals, que també és un arquitecte significatiu de l'època del Gatpac, també membre del Gatpac i també significatiu de l'arquitectura moderna a Catalunya, no està molt clar si va ser també alumne de Galí, perquè algunes referències apunten a això, que també formava part de tots aquests arquitectes que es preparaven a l'Acadèmia Galí. Però jo, en els alumnes que tots van apreciaven tant i admiraven tant a Francesc Galí, que tots van fer articles sobre l'escola i sobre el professor. I tots citen a moltíssims arquitectes, però jo no he trobat cap que cités el Raimon Duran i Reynals. En canvi, hi ha algunes altres cites que sí el refereixen. I de fet, en Duran Reynals va fer altres coses. Joan de les Abadesses, per exemple. I aquí a Montcabrer, això que és una font, és interessant perquè fixeu-vos que torna allò que hem dit al principi. Amb el tema aquell del primer jardinet, aquell de la Casa Guarro, va posar un plafó de ceràmica. De fet, aquesta incorporació de la ceràmica o de l'escultura a moltes creacions és típica de la idea noucentista de la bellesa pública. De fet, també l'Escola de Bells Oficis també es preocupava de tot això, de l'escultura aplicada a l'arquitectura, de la ceràmica, i una mostra de que perviu tot això de l'Escola de Bells Oficis és que l'any 47, en aquesta urbanització que pretenia el promotor, que es deia Badia, pretenia fer al Maresme una espècie d'urbanització com la de S'Agaró, com la Gavina de S'Agaró. I aquí també trobem algunes construccions, per exemple aquesta que es veu aquí entre els arbres, que efectivament recorda molt l'arquitectura vernàcula, o sigui les masies. També hi ha els típics porxets que formen part de moltes de les construccions de Mirambell i d'aquesta època. Aquí es veu una mica els porxets i aquesta casa com una masia. Bé, l'obra de Mirambell ara té un repte per nosaltres, que és fer el treball de camp, o sigui, ara poder visitar alguns dels jardins conservats. De vegades els propietaris o els són amables i faciliten la tasca, però també ens hem trobat amb alguna dificultat que per raons estranyes no ens deixen visitar. Però bueno, continuarem i la feina encara pot continuar. Gràcies.